Ara entenc els teus silencis. L'arqueologia entesa del sentiment guardat rere el plor sostingut. Sempre tan amagat. Les ànimes que estones visitaves al cementiri, tan blanc i tan mut, callat pels anys fins a l'eternitat. Ara, la mirada trista que acompanyava la pèrdua dels teus, tan càlida per instint, tan grisa per l'erosió dels dies, intensament viva quan tocava. Les joves passes sempre pausades i força als braços que em sostenien. Ara potser començo a entendre el que tu entenies, rere els silencis discrets que omplien l'estança dels que no hi eren. Només records els que hi varen pertànyer a tu tota una vida. Ara entenc la teva veu callada en les darreres albades, aquelles que ja no volies veure quan t'obria la finestra per acostar-te-les. Tinc la teva veu guardada, encara que callis, pare, per sempre més.